Les properes eleccions al Parlament de Catalunya són molt importants pels i les socialistes. Ens hi juguem molt. Ens juguem a acabar amb un govern que no s'ha sapigut gestionar ni entrar a l'agenda política les necessitats reals de la ciutadania. El proper 14 de febrer se'ns obre l'oportunitat de convertir el company Salvador Illa en president de la Generalitat i pels i les socialistes l'oportunitat de poder posar en marxa el nostre programa polític, aquell que recull tots els nostres valors, els nostres principis que formen part del nostre ADN. Un d'aquests valors i un d'aquests principis és dir prou al revisionisme històric. La memòria democràtica s'ha de revisar des del rigor i no des del mite. El nou govern del president Salvador Illa ens permetrà posar en valor la nostra història, el nostre patrimoni i les nostres lluites socials que ens han constituït com a poble. Amb tu farem possible que aquest canvi arribi. Amb tu farem possible que Salvador Illa sigui el proper president de la Generalitat de Catalunya. Fem-ho. Vota socialista.